Bona nit, avui és dijous, això torna a ser La Banqueta, el programa de Ràdio Calella Televisió, que com cada dilluns i cada dijous us porta la informació esportiva que es desenvolupa a casa nostra. Els dilluns ja ho sabeu, el que fem és donar un cop d'ull al repàs del cap de setmana anterior i avui els dijous el que fem és prèvies als compromisos dels nostres equips. Saludem la nostra companya Estefania Burcos, bona nit. Molt bona nit. Com estàs? Molt bé. Encara en cap de setmana, eh? Ja que sí. Ja, quan parlem dels dijous és encara en el cap de setmana. Podem recordar un parell de cosetes, ara mateix ens poden estar veient, ens poden escoltar en directe, veure'ns veuran demà, però ens poden tornar a escoltar. Doncs aquesta nit a les 12, si no demà divendres a les 3 del migdia, ens poden escoltar a través del 107.9, a través de radiocalella.cat o ens poden veure a través de calellatv.cat. Recordem que els dilluns sí que ens poden veure en directe, si els divendres han d'esperar al vespre o divendres a poder-nos veure, el dilluns en directe. A banda de tot plegat, també tenim una xarxa social, sobretot al cap de setmana actives, on us portem els resultats dels nostres equips. Doncs si tenim el Facebook, és La Banqueta Ràdio Calella, o el Twitter, @labanquetaRCTV. Doncs què et sembla, Estefania? Som-hi o què? Doncs comencem. Doncs som-hi. Bé, abans de començar, deixa'm preguntar una cosa a l'Estefania, perquè és tardet, dijous. Avui, coca de llardons i truita, no? Sí, coca de llardons no, que no m'agrada, però truita sí. Bé, a la tros de coca de llardons que no t'agradi, si en sobra... Te'l porto. Me la portes cap a mi. Que aprofiti la truita i les coques de llardons en aquesta nit de dijous llarder. Anem per feina. Parlem d'esport i comencem parlant de bàsquet, el Club Bàsquet Calella Fundació Miquel Valls, que sembla que comença a agafar la velocitat de creuer. La setmana passada va obtenir una nova victòria, en aquest cas amb una pista complicada, una pista dels equips de dalt. Aquest cap de setmana, amb molta confiança, tornen a jugar, en aquest cas, a casa contra el Silenc. Anem a veure què van fer uns i els altres el darrer cap de setmana i en parlem. Estefania. Doncs el Calella Fundació Miquel Valls va guanyar 61-69 contra el Montgat i el pròxim cap de setmana jugaran contra el Silenc, que va guanyar també 81-52 contra l'Argentona. A veure, com ho dius això, el... Silenc. No està a la taula química, sinó és el Silenc de Sils. Això mateix. Com seria la taula química, el Silenc? Jo ja no me'n recordo, Jo tampoc. Però vaja, segur que hi és. Mirem la classificació, com estan els calellencs i com estan els gironins. Doncs l'Atlètic Silenc es troba a la 8a posició amb 8 victòries i el Calella Fundació Miquel Valls es troba a la 5a posició per la part baixa amb 7 victòries. I cada vegada deixant més enrere els equips de baix, els 3 últims que baixen. Doncs hi ha el Lloret amb 5 victòries, seguit de l'Aleia 5 victòries i última posició pel Santa Susana amb 4 victòries. Per la part alta, molt atapeït, molts empats aquí. Doncs hi ha primera posició pel Blanes amb 14 victòries, seguit del Sant Pol amb 14 victòries també i la tercera posició pel Premià amb 13 victòries. Doncs així està la classificació, tant per dalt com per baix, un equip calellenc que mica en mica va sortint del pou d'aquesta zona de descens i que va agafant avantatges amb bon joc i bons resultats. Sobre aquest partit, com el veu un home que no podrà jugar? És el Pau Montfort, que recordem, el cap de setmana passat va jugar el seu últim partit abans de marxar cap a Xile. Ens deixa, però segurament que ell estarà pensant en aquest partit. Partit que ens explica ell. Bueno, allà recordo que vam guanyar, em sembla que va ser el primer partit que guanyàvem a l'any i va costar bastant. Són un equip bastant lateral, tenen dos exteriors que tiren força bé i llavors tenen un pivot que era bastant gros. Jo crec que la clau seria parar els exteriors que us he dit perquè ens van fer molt de mal i llavors nosaltres seguíem la dinàmica que portem i si ens ve una pàjara o el resultat no està com volem, doncs ser capaços de capgirar-ho com vam fer aquesta setmana. Doncs aquest encontre, recordem, entre el Club Bàsquet Calella Fundació Miquel Valls i el Silenc es disputarà el proper dissabte a partir de 5:45 de la tarda, horari habitual al Pavelló Municipal d'Esports. Fem una petita pausa i parlem d'handbol. La Banqueta, els esports a Ràdio Calella Televisió. Doncs abans parlàvem del bàsquet, que mica en mica va sortint de la zona de descens. Parlem ara d'handbol, de la Unió Esportiva d'Handbol Calella, que després de la primera victòria com a entrenador Salva Puig, l'equip
comença també a sortir de la part baixa de la classificació. Recordem que últimament s'han enfrontat amb dos rivals directes en aquesta zona i ha aconseguit la victòria, la darrera, a la pista del Molins de Rei. Aquest cap de setmana tornen a jugar a fora, a la pista del Palau Tordera, un equip també de la part baixa. Una victòria també seria molt important per anar deixant enrere aquests equips. Recordem que van fer uns i els altres, que va fer el Calella, que va fer el Palau Tordera, proper rival dels calellans. Doncs la Unió Esportiva Empol Calella va guanyar 24-26 contra el Molins de Rei i els nostres rivals, el Palau Tordera Sal i Cru, va perdre 21-23 contra el Sant Quirze. Mirem la classificació. Els calellencs es troben a la sisena posició per la part baixa de la classificació amb 11 punts i els nostres rivals es troben penúltims de la classificació amb 8 punts. Si veiem, el Calella està amb 11 punts, però els equips que ara mateix baixaria, que són els tres últims, com estan? Doncs el Molins de Rei amb 9 punts, seguit del Palau Tordera amb 8 punts i l'última posició pel Cardedeu amb 4 punts. Per tant, mica en mica va agafant diferència per la part alta. Doncs trobem a l'Alterrassa la primera posició amb 24 punts, seguit del Sant Boi amb 23 punts i tercera posició pel Parets amb 22 punts. Doncs molt bé, gràcies Estefania. Aquest partit es jugarà a Palau Tordera el dissabte a les 4 de la tarda i Xavi Termes ens en parla de com el veu. La clau és, com dic, ser més regulars i posar el nostre ritme enfront de Palau Tordera. Aquí ens van guanyar l'últim segon, ens van empatar l'últim segon. És un equip que la seva pista és molt difícil i l'any passat vam tenir molts problemes per guanyar-los. És un rival directe que a l'empatar aquí a la primera volta qui guanyi podria dir que té el gol de baratge a favor. Si guanyéssim nosaltres, pues ja el deixaríem bastant esponjat respecte a nosaltres. I ja et dic, la clau és posar el nostre ritme, ser constants i ser forts en defensa i poder fer bastants contraatacs. Doncs aquestes eren les paraules de Xavi Termes vers aquest partit important, una nova victòria dels de Salva Puig, era important per anar deixant un equip més enrere. Escolta'm, aquest cap de setmana doncs, hi ha menys esports, no sé si és degut a la festivitat del Carnestoltes, per exemple, el Club de Futbol Calella i l'Aquatel no juguen, la Lliga s'atura, les lligues que seguim normalment nosaltres de tenis taula també s'aturen, no hi haurà ni la Lliga de la Superdivisió femenina, ni la Divisió d'Honor masculina, ni el Surís ni el Termotur jugant. Però sí que hi haurà aquest cap de setmana uns nous partits de la segona fase de l'Open Catalunya. Calella, per tant, tornarà a ser seu de les categories femenines, sèniors i juvenils durant la jornada de dissabte i de diumenge al matí. Sobre aquesta moguda de tenis taula ens en parla l'Aitor Puig. Tornem a tenir doncs, prop de 300-400 persones aquí a Calella. Nosaltres portem una vintena de nanos i bé, esperar. Doncs. És molt important a nivell de rànquing per aconseguir la classificació de la Cana de Catalunya de cada categoria i esperem que dels nostres ho puguin fer bé. Hi ha nanos que estan entrant aquí molt i m'agradaria doncs, que s'intentés no guanyar, però quedar bé en algunes categories infantil, a la Vic, hi ha jugadors doncs, que estan millorant i que encara els hi falta algun d'aquests resultats doncs, per animar-se i esperem doncs, que sempre tenim els típics, no? La Sofia, l'Adri, doncs espero que comencin a sortir d'altres que comencin a fer bons resultats. Molt bé, doncs aquestes eren les paraules d'Aitor Puig. Ho anem deixant aquí, ens anirem cap a casa a menjar el tros de truita, la botifarra, el pantomaca i la coca de llardons, que a l'Estefania no li agrada, el que li sobri, doncs cap a mi. Ho portes cap aquí. Doncs sí. Estefania, ara, abans de plegar, recordem un parell de coses. Doncs sí, ens poden tornar a escoltar aquesta nit a les 12 i si no demà divendres a les 3 del migdia i ens poden escoltar a través del 107.9, a través de Ràdio Calella. .cat o veure's a través de calellatv.cat. I el proper dilluns també tindrem una banqueta ràpida i express perquè tractarem l'actualitat dels dos equips que han jugat aquest darrer, que jugaran aquest proper cap de setmana, tant el bàsquet com l'handbol. Nosaltres ho deixem aquí, com deia, ens anem a menjar la truita, els llardons, les botifarres. Que aprofiti, senyors, fins la propera. Adéu-siau per a mi.